Bon vespre a tothom. Avui dimarts 23 de febrer. Papa! Todo el mundo al suelo! Sigueu benvinguts a l'Albana Bòlit, programa número 106. Un programa d'humor i entreteniment basat en l'actualitat més desinformada, o el que és el mateix, senyores i senyors, en la desinformació més actualitzada. Avui entrevistarem el gran Andreu Casanova! No he sentit els aplaudiments, però hi deuen ser. Ara! És que estaven adormits al públic. Que ens ve a parlar del seu nou espectacle i després tenim un munt de temes preparats per la secció que farem amb el Gerard CC, el nostre especialista en els mitjons de comunicació i en els mitjans desemparellats. Ahir vaig fer la diferència entre danys materials que es produeixen en objectes inanimats i la violència, que són les agressions físiques i o psíquiques que pateixen les persones, siguin manifestants o policies. Aquesta setmana es produeixen manifestacions en favor de la llibertat d'expressió i de la llibertat del Pablo Hasél i per moltes altres raons, com ara la precarietat laboral, el dret a la vivenda, contra els desnonaments, contra la vulneració i la retallada de drets a l'estat espanyol, contra la corona en estat de descomposició, contra la corrupció, contra la repressió de l'estat en totes les seves formes, o contra la injustícia espanyola en clar declivi, o contra la pujada descarada del feixisme neofranquisme en les seves diferents formes. Vox, PP, PSOE amb el silenci de Podemos i Ciudadanos en liquidació, o en transformació. La majoria de vots de Ciudadanos han passat als socialistes. Però estava parlant de les manifestacions. Alguns, els que saben quina és la solució per tots aquests problemes, es manifesten també per la independència. El Xavier Miralles fa una crònica a Twitter, busqueu-la, @FXavierMiralles, tot junt, @FXavierMiralles, on resumeix a la perfecció què va passar durant la manifestació on va produir-se el tap a Gran de Gràcia. Us aconsello a llegir-lo, per tal que entengueu com actuen alguns infiltrats, els que van rebentar vitralls del Palau de la Música i que, curiosament, eren els mateixos que van rebentar aparadors per actuar com a lladres, robant mercaderies en comerços, cosa que no té res a veure amb els motius de la manifestació. Una pregunta que em faig. Per què la policia actua diferent en manifestacions en favor de la llibertat d'expressió o els indepes o el que sigui, o on buiden ulls i piquen amb porres, no ho oblidem, i en canvi en manifestacions de l'ultradreta ni es buiden ulls ni actuen amb porres, ni amb la contundència que tots sabem. Ostres, perdoneu, havia de fer un monòleg còmic, és veritat. Explicaré un acudit. Un diu: on és la policia quan els neonazis es manifesten? I l'altre li contesta: on és Clark Kent quan apareix Superman? Quin misteri, oi? Equip, tot a punt per començar? Doncs comencem amb l'Andreu Casanova. Som-hi! Estem aquí amb l'Andreu Casanova, que acabes d'arribar de Madrid. Sí, just fa mitja horeta, 40 minuts, he arribat a Malave i directe cap aquí. Molt bé, escolta'm, el mateix espectacle que estaves fent a Madrid és el mateix que faràs ara al Borràs. Exacte, el Tinder sorpresa. El Tinder sorpresa, de què va l'espectacle? Doncs, evidentment, de les... Estàs sol, a l'escenari? Estic sol, en aquest sí que estic sol i parlo, evidentment, de les aplicacions en general, però en concret de la més coneguda ara mateix, de la més utilitzada, de Tinder, que és aquesta aplicació, bueno, suposo que tothom ho sap, jo no sé de què va, però... Sí, tothom diu el mateix. No, jo realment no ho sé perquè no hi soc, però hi ha molta gent que segueixo que tenen unes Tinder sorpreses bastant divertides. Exacte, sí. De fet, l'altre dia, ja m'ho han dit un parell o tres de persones que s'està convertint en anar a l'espectacle de Tinder sorpresa
comença en la primera cita de moltes quedades Tinder. Sí. Està bé. Sí, m'ha dit ja diversa gent que... Tinder és una aplicació en la qual la gent queden sense conèixer per poder iniciar una relació, sigui lleugera, sexual, no? Sigui lleugera o sigui més contundent. O sigui ja més exacte, he de dir que venen moltes parelletes al teatre, també venen grupets i solters i tal, vull dir, ve de tot. Però moltes parelles que porten 3 o 4 anys que s'han fet a Tinder i aguanten. Sí. I després hi ha gent més de pas que utilitza Tinder, doncs això, per entrar, sortir, ara amb un, ara amb un altre, i anar fent, tu, aquí, cadascú. Clar. Escolta'm, és un espectacle còmic diguem-ne, en l'estil del que ara es porta, no? Sí. És a dir, parles de Tinder i de tot el món Tinder, de la parella. Exacte, sí. És a dir, inacabable, això, perquè podràs fer Tinder sorpresa 1, Tinder sorpresa 2... 2, 3, 4, 5... Sí, no, aquí això és una font inesgotable. També, a part de l'aplicació, recreo o explico també diverses cites que m'han explicat amics, amigues, i que m'han passat a mi també. Clar. Que t'han passat a tu també. Sí, és una mica biogràfic. Tens molta input, és a dir, hi ha molta gent que t'envia exemples de mira, a mi em va passar que vaig quedar amb una tia i resulta que a casa seva tenia 6 lloros. Sí. I noies... No, mira, sí que és veritat que venen més noies que nois, però en general en el teatre jo crec que normalment... Bueno, jo el que feia abans, que era 50 homes Andreu, també venien més noies que nois. Els nois en grup acostumen a vindre menys. No sé per què, però els nois en grup venen menys que les noies que venen en grup. No sé per què, però és algú que jo ho veig, ho pregunto i és així, no? I moltes noies a l'acabar sempre, ostres, t'he de contar perquè em va passar això i, bueno, em vaig quedar amb aquest tio, tal, i jo sempre els dic el mateix, envia-me-lo, escriu-me... Clar, escriu-me, envia'm tot el teu d'allò i ja faré un... Jo em nutreixo de tot això. Clar. I jo encantat de... I després, això per una banda, i després hi ha l'altra, com que interactuo molt amb la gent i hi ha una part d'improvisació al principi i durant l'espectacle també connecto molt amb el públic i hi ha coses que faig que només passen aquell dia, perquè depèn de qui vingui. Clar. Doncs molta gent m'ha arribat a escriure també, bastanta gent, cada cop més, dient-me la setmana que ve va el meu cunyat amb la dona i tal, fota-li canya. Estan a la fila 6, butaca 3 i 4. Sisplau, digue'ls-hi que no sé què i fota-li canya i no sé què. Com que foto molta canya també, doncs també m'ho acaben demanant. I jo encantat, que em diguin. Escolta, després d'això Andreu hauràs de posar un consultori, suposo, perquè acabaràs sent un especialista en les relacions humanes aquestes que ens ha proporcionat la xarxa. És a dir, Tinder era impossible fa 20 anys. Ostres, sí, ha canviat molt, el tema aquest de lligar. Bueno, abans, quan volies lligar, anaves a una discoteca, no? Sí. O l'embalat. Sí, l'embalat, al poble, és veritat. Als pobles. Anaves allà, o t'agradava aquella noia i no sabies com entrar. Avui en dia és saber quin és el seu buscar, el seu i a veure on està. I llavors, a partir d'aquí, és molt més directe, potser, no? És molt més directe i jo crec que ja, a més, tenim inputs molt immediats. Ara la gent, ja no només amb lligar, amb tots els aspectes, la gent va molt ràpid amb tot i necessita un retorn immediat. Bueno, s'envien fotos... Bueno, que això és un altre tema, també. Aquest és un altre tema. Escolta, no et conec de res i perdona? Sí, això és un meló que l'obrim i aquí també hi ha tela. Moltes noies també em diuen... Un meló mai millor dit i l'obrim. Exacte. No, que arriben fotos, depèn de quina aplicació estiguis, et deixen enviar fotos gratuïtament i clar, sobretot noies m'expliquen que els arriben fotos perquè no ni han demanat, ni volien, ni esperaven, no? Noies que reben fotos de nois, no al revés. En general sí. En general, però hi ha un petit en particular que potser també. Sí, no dic que no, però jo et dic el que em comenten normalment al teatre. Sí, no, dona per molt. Sí que és veritat que això, el que dèiem, amb el tema de lligar ha canviat molt. I de fet fa un temps, abans de fa un any i pico, amb el tema del lligar, el que has dit, que la gent anava a les discoteques a lligar, molts dueños de moltes discoteques em deia, desde que hay Tinder, viene menos gente. Clar. Perquè la gent, els grups de nois... La funció que passava a la discoteca és esperar a estar a casa amb el telèfon. Ja la tenen, o queden ja, i aleshores ja ho han fet, el que anaven a fer a la discoteca. Aviat serà la cosa que definirà les parelles és entre tu i jo som 4.
perquè hi ha els dos mòbils. Exacte. Aviat els mòbils lligaran a part de les persones. Segur que sortirà una aplicació que ho farà, eh? Els mòbils lligaran entre ells i et deixaran tu a part. Ostres, és veritat. Això és tipus... Mira, això seria un guió de capítol de Black Mirror. Clar, això podries explicar. Per què no ho fas? Podries explicar. I escolta, vaig conèixer una parella que portaven els últims mòbils amb l'última aplicació i resulta que van començar a parlar, però els mòbils es van enrotllar sols. Exacte. I ells, pobres, van acabar junts per consolar-se perquè els mòbils els havia deixat. Exacte. O al contrari, mira, ho hem de deixar perquè el meu mòbil no es porta bé amb el teu. És incompatible i no podem estar aquests discutint. No, quedem però sense els mòbils. I els deixes aparcats a casa. Donar-li esquinazo, no? Que no s'entere tu mòbil ni el mío. Exacte, que no ho sàpiga el mòbil. Exacte. És molt fort la connexió ara, i jo em dono compte també perquè em passa, que vas al metro o en un restaurant i fas una mirada i sembla mentida la de gent que està incomunicada. Però t'ho juro. Està tothom comunicant-se a fora. Sí, i l'altre dia ho pensava, una taula de 4 i els 4 també prenent-se un còctel però mirant el mòbil, els 4. I encara que no passi, hi ha un moment on passa. És a dir, només falta que algú s'aixequi pel lavabo, la conversa queda un moment zoom i automàticament sembla que estem buscant l'excusa per agafar-ho, no? Jo tinc... M'ha passat, en llocs on s'acorda entre tothom deixar el mòbil a l'entrada. Això ho vaig veure que s'estila. Alguns restaurants et donen una espècie de panera o no sé què. Aleshores tu poses allà tots els mòbils allà i estarem tu i jo parlant. Exacte. No és dolenta aquesta. De fet, va sortir un article d'un restaurant que ho feia i va ser com la novedat. Hòstia, la gent, anem a provar. Anem que podrem parlar entre nosaltres. Anem a deixar el mòbil una hora. Com deu ser això, no? Venien com una experiència de l'hòstia. Cap on anirem en el futur? T'ho imagines tu? Com a artista, diguem-ne, creador? No ho sé. De vegades penso que al final, com sempre, acabarem donant la volta a la roda. És a dir, acabarem sense el mòbil, o sigui, perquè hi ha molts jocs ara que li donen la volta a tot i ara el que et venen és l'experiència d'anar al camp, estar incomunicat com fa 40 anys i te lo venden com l'experiència nova i al final... Aventura en pelotes. Clar, exacte. Li has donat la volta al marcador de manera tan gran que al final és, bueno, el futur és el passat, o sigui, com estàvem abans. Jo crec que al final és aquest el tema. Bueno, com a mínim ens comunicarem entre persones, no? Exacte. Clar, seria lo seu. Home, això seria lo seu, exacte. Me'n recordo una... I anar en profunditat, perquè el mòbil també dona una lleugeresa en la qual moltes vegades estàs parlant de banalitats i de coses molt superflues, per una banda, a no ser que les dues persones estiguin interessades i llavors parlin de coses molt profundes, no? Sí, i a més amb això que dius de buscar qualsevol coseta, de vegades també passa que dius, no vull mirar el mòbil, i estàs xerrant i dius, pues esto pasó en el año... No, espera, que lo busco. O voy a buscar el actor este, ¿no te acuerdas? Yo lo busco. I també una altra excusa per agafar el mòbil, no, és per mirar, però ja estàs enganxat, tu. Ja estàs enganxat. Som dependents, I jo el primer, Jo que sembla que ho estic dient aquí com si jo fos no, tots estem enganxats, No, totalment, Però és cert que hi hauria d'haver un acord per dir, escolta'm, anem a cap i a la fi. Et pots enamorar d'aquella fotografia o d'aquella imatge que estàs veient pel mòbil, però després hi ha una persona. Hi ha una persona allà, no? És que aquesta és una altra, també, perquè hi ha gent que es treballa molt als perfils i hi ha gent que arriba a dominar de tal manera com vendre's que això té una part positiva per al que es ven, que és que realment aconsegueix quedar amb molta gent, però la part negativa és que després no té res a... És la realitat. És a dir, perdona, quants filtres portes aquí, no? Clar, al final és pan para hoy, hambre para mañana, perquè no té més recorregut, no? Perdoni, vostè quina edat té, no? Perquè em vas dir que tenies 26 i em sembla que en tens... Totalment. Aquesta és, pongo la foto quan tenia 18 i apareixen i tenen 40. I clar, ho veus i dius, home, no ha passat tant de temps des de que... Tela. Escolta'm, fins quin dia estàs al Teatre Borràs? Doncs mira, estem aquest cap de setmana només, perquè estem fent temporada, clar, aquest és el tema, que estem només divendres, dissabte i diumenge i ja fins a l'estiu no estarem ja a temporada més regular. És a dir, divendres, dissabte i diumenge d'ara... D'aquesta setmana, sí. D'aquesta setmana, 26, 27 i 28 de febrer. De febrer, al Teatre Borràs. Amb Tinder sorpresa. Amb Tinder sorpresa, amb l'Andreu Casanova, que s'estarà fent-vos riure amb aquesta genialitat que el món de la comunicació es va inventar, que era el Tinder, no? Escolta, et desitjo que molta merda, que tinguis ple
fins on t'escàpiga, amb Exacte. totes les mesures de Amb totes les seguretat, mesures. i que hi hagi molta gent, molt públic i molt d'èxit. Moltes gràcies, Toni, per haver-me convidat i un plaer. Que vagi molt bé. Faltaria més, Andreu. I ara anem a veure què ens porta el Gerard CC. Portes aquí. No, si no et veig, Espera. estàs de camuflatge. Espera, no, posem-la aquí, ara. Una altra planta, que ens van dir que la taula està molt buida. Pues, on hi ha planta hi ha alegria. Home, sí, però... On hi ha fullaraca, hi ha alegria. Què ens portes avui? Quin dia és avui? Avui? Saps quin dia és avui o no? Avui no serà pas 23F. Avui és 23F. Todo el mundo al suelo! Avui és 23F i, evidentment, parlarem del 23F. Perquè, clar, és que en aquesta secció... Quina edat amb tants misteris. Clar, sí, però és que, a més, aquesta secció podia semblar 23F cada dia, perquè amb tota la merda que va sortint de la marca Espanya, per entendre'ns, doncs, oita, mira quin plànol fan de la... Sí, Déu-n'hi-do, Sí. Tapant el logo, és fantàstic. Bienvenidos a Plantas. Hoy hola, soy el Padre Mundina. ¿Te recuerdas? Soy el Padre Mundina, el amigo de las plantas. Mira, y un vamos fake. a deciros cómo acabar con esa plaga que es el pulgón blanco. Exacte. Doncs que quedi clar, a més, que són naturals, fan molt bona olor. La notes l'olor que fa o no? Sí. Fa una olor com a Polipropilè. A polipropilè. Sí, a Icoexe fa olor. Molt bé. Molt bé. Va, que estàvem dient que parlàvem del 23F. Sí, que ens 23F. despistem aquí amb les plantes. Titular. Me l'estan buscant, pobra, perquè aquí estaven fent temps perquè el Lluís... Ara. Tejero, todo lo hice por Dios, nuestra patria y el honor de la Guardia Civil. Home, llavors, clar... Tot el que va fer a la vida Tot. s'inclou cagar, per exemple. Clar, per la Guàrdia Civil. Clar, I por Dios, va cagar en Dios. Aquest home, cada cop que va a lavabo, es caga en Dios. Ho diu ell, Nuestra patria y el honor de la Guardia Civil. El honor, no el honor. No mesclem. El honor. No mesclem, tot i que no vas ja, mal. tot ho va fer, ho va fer. Però ja us va sortir bé el cop d'estat, ja. Home, primer de tot, que aquest home ha viscut una vida de regalada. I tant. En canvi, uns altres que han fet un supercop d'estat violent amb tancs i disparant, 12 anys de presó. que eren urnes i paperetes, presó i exili. Això és l'estat espanyol, senyors i senyors. Però és que, a més, a part del fosc paper del rei, que no sabrem fins al 2031, que es desclassifica... L'elefant blanc. Que es desclassifica. Què va fer el rei, tot i que està molt clar que ell no surt fins a les 4 de la matinada a dir res, perquè estava esperant a veure si triomfa. No, bueno, això ho has de dir tu. A ver si triunfa la cosa. Exacte. Si triunfa, bueno, pues que sea presidente de Armada. Exacte. Y si no triunfa, pues diré, Armada lo ha montado él. Però jo Exacte. es curava amb salut de totes maneres. Exacte. I davant del món quedava com el salvador de la democràcia espanyola. Exacte. Tal qual. Aquest senyor que ara està fugat. Sí, en una illa magnífica d'Abu Dhabi, de 4.000 metres quadrats. Però una de les coses que sí que ja se sap, tot i que quan es desclassifiqui tota aquesta informació ens estarà per apretar a córrer, és la següent informació, mira. La factura pendiente del 23F. Los asaltantes del Congreso esquilmaron el bar y dejaron una deuda equivalente a más de 7.500 euros actuales, incluidas 121 botellas de alcohol de alta graduación. O sigui que... Diu, a ver, los de alta graduación, vengan aquí al bar. I se la van fotre tota la graduació. Tota l'alta graduació se la van fotre tota. O sigui, podem dir que el cop d'estat no va triomfar com esperaven, però el bar sí van triomfar. Que en veure com els havien enredat aquella gent, van ofegar les seves penes en alcohol. Sí, i sense pagar, a més. Diu, ja que hem fet un cop d'estat, escolta, doncs amb aquestes botelles d'aquí... Això ho arramblem, fem una... Esto, van dir, mi teniente coronel Tejero, esto a la saca. Exacte, però és que estem parlant de 7.500 euros de l'època. O sigui, que serien actuals. És a dir, s'han fet una conversió. Escolta, hi ha molt alcohol, al Congrés. Entra molt alcohol aquí, Es necessita moltes ampolles. Exacte. O sigui que 23F, aquest és el meu homenatge. L'homenatge al 23F. Bueno, homenatge, commemoració, no? Del moment del bar. Molt bé.
Vinga, què més? A més, s'ha de dir que afortunadament, perquè els trets van anar per al sostre, segurament és que s'havien passat pel bar. Si haguessin sigut després de la borratxera, ja parlaríem d'una altra cosa. D'on haurien arribat. Bé, escolta, és que a més, és que clar, és una secció que ha de ser d'humor, però és que és molt difícil, eh? És molt difícil perquè, clar, s'ha demostrat ara que la policia espanyola tortura. I assassina. No ho hauria dit Però és que, a més, amb una gravació. En tot el que ha passat a Sud-amèrica, després de l'herència que van deixar els espanyols, que són repúbliques bananeres des de Mèxic fins a la Patagònia, plenes de torturadors, d'assassins i d'això, no hauria dit mai que aquí també passés. Mira el titular. Surt a la llum la prova que demostra que la Guàrdia Civil va torturar fins a la mort un jove d'Ainchaurrondo. Com es deia aquest jove? Sí, el Zabala. Correcte. Sí. Conegut màrtir del País Basc, justament perquè va ser assassinat per la Guàrdia Civil per tortures, però és que avui ha sortit la gravació de dos policies comentant en plan, hòstia, està xungo el tema. Potser se'ns ha passat aquest tio. Però a més ho parlen... Sapient que aquest noi tenia la família a l'habitació del costat i que a més no ho veurem en aquest tros perquè és molt llarg el vídeo, reconeixen en la gravació que algun familiar ha vist el Zabala amb la bossa al cap. Posarem els 30 primers segons, que ja és bastant heavy. A veure. Un juicio así rápido mío de valor es que se le iba a mano, que se le ha quedado en el interrogatorio. ¿Tú crees que se le murió en el chorro? Sí. Mi impresión es que en el interrogatorio posiblemente fue una parada cardíaca como consecuencia de la bolsa de plástico en la cabeza. Esa es mi impresión. Què més cal? Sense paraules. No sé, ja ho ha dit en algun tuit l'Otegui. Bueno, en fi. És que després veus els comuns amb la seva equidistància i no l'entenc encara. Collons, fotem el camp d'una vegada. És que, en fi. No, és molt dur això, eh? Molt. És molt dur i a més, clar... La diria tan grossa que prefereixo... Avui prefereixo callar. Ho han negat i ho han... O sigui que, lamentable. I hem de recordar que, a més, l'estat espanyol és un dels que té més denúncies per la Unió Europea i per entitats i ONGs que vigilen justament el tracte a presons i el tracte de detinguts. O sigui, mira, queda bé això, eh? L'estat espanyol es pot dir que és una grande marlasca. Una merdasca. I ara anem a parlar dels comuns perquè hem d'anar als pactes electorals. Bueno, els pactes post-electorals. Pacto, que mi pacto. Titular. Vinga. Moncloa maniobra con empresarios catalanes para convencer a Junqueras de un gobierno Esquerra Republicana de Catalunya i Podem. Ai. Bueno, cadascú sap el que ha de fer. Ai, que patirem. En tot cas, una cosa, passi el que passi, si feu això, allà, vosaltres. Cadascú s'ha d'atendre les conseqüències. Bueno, és evident que l'Estat farà el que sigui per evitar un govern indepe. Això és evident. Llavors, ara el Confidencial Digital ja explica que ja està havent-hi moviments. El subtítol diu «Con el apoyo del PSC», eh? Home, clar. L'illa meravella. O sigui que agafem-nos fort també perquè potser venen curves. A veure, què passarà? I ara una notícia una mica més distesa. Que per no distesa no vol dir que no sigui greu. Però bueno, mira, escolta. Diu que tenim un vídeo del que estàvem comentant ara. Ai, exacte, tens tota la raó. Sort. A veure'l. Posa. Espera. Ah, no, perdó, espera. Espera. És un altre. No, és aquest, però l'haig de presentar. L'he vist abans de venir. Però l'haig de presentar. Oh, el meu cap. Justament una de les coses que va passar recentment, que és que hi ha disturbis a Barcelona, i a més, perquè es va empresonar Pablo Hasél per unes lletres antifeixistes, al mateix moment que hi havia una manifestació neonazi on una senyora deia que tot era culpa dels jueus. Sí, aquella palla. Doncs ara resulta que han enganxat aquella palla amb aquest vídeo. Ara sí. Perdó, és que... Espera. Que tiene una esvástica detrás. Ay, no, perdón, espera, esto no lo saqué. Puede ser. Ay, voy a cambiar la perspectiva, espera.
Que canvio la perspectiva. Estamos en directo ahora mismo. O sigui, connecta en directe amb una gent que està amatent per internet i va i resulta que té l'esbàstica darrere. Fàstica. I s'emprenyen quan els dius que són uns nazis. S'enfaden. És algú que té a la seva habitació, al seu despatx, on sigui, una esbàstica, Sí. perdonin, però és un nazi. Totalment. Sabeu que la llei espanyola, la interpretació que fan alguns jutges de la llei espanyola, diuen que si tu li dius a aquesta tia el nom del porc, que és el que es mereix com a nazi, Exacte. resulta que estàs incitant a la violència contra els nazis i et poden castigar tu? És que clar. És curiosíssim. És, Quina gràcia. el mundo al revés. Quina gràcia l'estat hispànic, eh? El mundo al revés. Mira, és com... El mundo al revés. Canviem les plantes de puesto. Canviem les plantes de lloc, però mira, et ara. passaré el telèfon, si no et quedaràs sense apunts. Val, ara sí, una notícia distesa, però no per ser distesa és menor el que passa. Vale. Titular. Titular. La pareja de voyeurs de Málaga que ocultaba cámaras en ambientadores, 71.000 vídeos de mujeres. T'explico. A veure, explica'm això, perquè T'explico. acabo de quedar... Ambientadores, jo pensava que és un ambientador. No, ambientadores és el que hi ha en un lavabo que fa bona olor. Saps allò? Sí. Això és un ambientador. Un ambientador que va enxufat. Que va enxufat o va a la paret o va a algun puesto. Pues aquesta parella, que a més, oita, veus? Aquests són els ambientadors que tenien, que en veritat tenien una càmera dins i pel forat no treien bona olor. Gravaven. Gravaven? Amb un sensor de moviment. Gravaven a les dones A les dones que anaven al lavabo. que anaven al lavabo, per tant... Sí, i llavors l'ambientador aquest les enfocava i tenien 71.000 arxius de fotos de dones. Aquesta música així no acabo d'entendre. Però és que s'ha d'estar molt malalt. Sí, no, bueno, clar, mira, tots els documents, els CDs i tal, es veu que ho venien per internet. Venien fotos Les d'aquestes venien, persones... perquè hi ha una cosa que està com molt de moda, que és càmeres ocultes, de veure gent que fa coses que no sap que està sent gravada. I llavors hi ha gent que això té un punt de morbo. Llavors això es ven, i hi ha pàgines web que ofereixen aquest tipus de spycam. Jo, perdoneu, però cada dia quedo més sorprès. Passarà el meteorit, i el meteorit, si ha de passar al llarg, dirà no, a la Tierra. anem. I vindrà, és que vindrà, home. Vindrà. Ens extingirem, segur, Sí. amb aquesta gent malalta. Dóna temps de fer l'última o no? Vinga, va, una última, molt curta. Ràpido, molt curta. I és, com sempre, hi ha notícies de confinament, la meva notícia, i de gent que se'l salta, i de gent amb poder que se'l salta. Com aquest. A veure. El juez denunciado por una fiesta ilegal en Lanzarote se defiende. No era una fiesta convencional. Ah, llavors ja està. Ah, no, si no és Sí, convencional, si no és convencional. Era sinvencional. Exacte. No era convencional, No passa era res. sinvencional. Es veu que diu que no, que hi havia els fills amb uns amics a la piscina i ell amb uns altres a dins, que no era... Que no era convencional. No. Però és que, a més, tira el següent, perquè és molt heavy. Ai, Mira el que diu. corre. A més, corre. Coronavirus Huelva, dimite el edil de Cumbres Mayores. No era aquesta. No era aquesta. No, És igual, la fem demà. La fem demà, però també tenia relació. Adéu.